Bé, doncs com us deia la setmana passada, aquests darrers dies han estat protagonitzats pel tema dels pressupostos de l'Ajuntament, els pressupostos de l'Ajuntament que van ser aprovats el divendres passat i que, com sabeu, han tingut el vot en contra de Convergència. Jo voldria explicar-vos molt breument quins han sigut els dos o tres elements fonamentals que ens han portat a votar que no. El primer i un dels principals des del meu punt de vista és que, com sabeu, l'any que ve, és a dir, tots els que ens estigueu ara aquí i m'estigueu mirant, l'any que ve pagareu d'impostos i de taxes un 4,7% més per part de l'Ajuntament de Tarragona, és a dir, tot allò que ho giri l'Ajuntament, sigui la brossa, sigui la contribució, sigui qualsevol cosa, hi ha un 4,7% més. Doncs bé, fruit de la situació econòmica que tenim, l'índex de preus al consum, en vez de pujar, el que ha fet és baixar. Per tant, allò que es va fixar en el 4,7 aquest estiu, avui ja és quasi del 2,5. Se'ns està dient que l'any que ve els preus només pujaran el 2,5. Això què vol dir? Que els que cobreu una pensió o teniu la renovació del sou en funció del conveni col·lectiu i que s'us apliqui l'IPC s'us aplicarà del 2,5, per tant no s'us aplicarà del 4,7. I, en canvi, l'Ajuntament de Tarragona ens estarà cobrant a tots el 4,7 més. Això ho considerem una situació absolutament inversemblant, que no és de rebut i, per tant, s'hauria de recalcular tot, entre altres coses també el pressupost. L'Ajuntament no ho ha volgut fer i, per tant, aquest és un dels motius importants. I l'altre motiu, que per nosaltres també és fonamental, és que l'Ajuntament en aquests pressupostos el que ha fet és augmentar la seva infraestructura i disminuir la seva capacitat d'oferir serveis. En què es tradueix això? Això es tradueix en la pèrdua de 2 punts percentuals de la despesa en béns i serveis dirigits als ciutadans, que això seria aproximadament uns 5 milions d'euros que es perden de polítiques destinades a les persones i en canvi s'augmenta amb quasi 3 milions d'euros les despeses de personal. Haureu sentit a dir que aquestes despeses de personal s'apugen perquè es contracten més guàrdies urbanes. Nosaltres estem d'acord que es contractin més guàrdies urbanes, però només se'n contracten 40. Com us podeu imaginar, 40 guàrdies urbanos no valen 3 milions d'euros. Valen aproximadament 800-900.000 euros. La resta segueixen aquesta política de l'equip socialista de bàsicament llogar amics, parents i coneguts, posar-los-hi sou i enxufar-los a l'Ajuntament. Per això les despeses de personal augmenten, com us deia, quasi 3 milions d'euros. Bé, la combinació d'aquestes dues coses, disminuir els serveis, pujar les despeses de personal i, sobretot, el pujar tant els impostos de la gent, són els que ens han portat a votar que no. De totes maneres, segurament us ho podré explicar més abastament des d'algun escrit que faré en el blog i que segurament podreu llavors seguir amb més detall això que una mica de pressa i corrent us he explicat ara.